Hola, som el Xavier Patau, el Cito Serra i el Nico Canet i ens diem My Wrong Pleasures. El nostre estil és una mica de rock, una mica de música negra, una mica més soul, potser últimament, però tampoc... Allò que fan els negres com nosaltres. Exactament això. Nosaltres fa 10 anys que toquem junts, estem a punt de treure el nostre quart disc i... Bueno, hem tocat sobretot toquem a sales de Barcelona, petites, és el que ens agrada, està molt a prop del públic. I això, tenim un disco a punt de sortir, sortirà potser primavera del 2018 i es diu Fade to Black. La veritat és que quan faig les cançons, jo mateix tardo una miqueta a adonar-me de què van realment. Cadascuna és diferent, però al final intento que les lletres siguin prou obertes com perquè després de cantar-les durant molt de temps encara pugui veure-li un sentit nou o alguna cosa nova que inclús jo no havia vist. Primer intentarem acabar aquest disc i treure'l i després veurem. La veritat és que després de 10 anys tocant ja el quart disc, jo crec que farem un... intentarem fer la gira d'aquest disc, tocar el màxim possible, però després crec que descansarem. Mira, després de 10 anys jo crec que el que més ens caracteritza, inclús per sobre de la música, és que la gent que ens ve a veure veu que som tres persones que ens entenem molt bé, ens ho intentem passar molt, molt bé, i inclús a vegades... A vegades nosaltres ens ho passem bé, I la música és potser la gran excusa per estar junts, veure la gent que ens ve a veure concerts i fer aquests projectes.